Jo aquest matí m'he llevat d'hora, ben d'hora, molt ben d'hora. No hi havia ningú al carrer, no hi havia cotxes, no hi havia gent, però sí que hi havia persones. Persones que estaven remenant els contenidors. Persones que estaven obrint els contenidors i remenant-los en les escombraries per trobar menjar. S'haurà llevat ben d'hora també tots aquells que cada dia s'angoixen per veure si els hi ve una regulació d'ocupació de l'empresa en la que treballen, si serà l'últim dia de feina el que els diran tanca l'empresa, o no podem pagar els salaris, no podem pagar la cotització social, no podem pagar l'IRPF, no podem pagar l'impost de societats, no podem pagar el nivell d'impostos que tenim a Catalunya, que és el més alt d'Europa després de Suècia, no podem continuar amb la sangonera espanyola i amb la sangonera de CiU del PP governant la Generalitat i imposant-nos taxes i impostos permanentment. En aquests dos anys, més de 200.000 catalans han tingut que buscar feina fora. Com deia el conseller d'Ocupació, del senyor Mas, per anar a servir cafès a Londres, que per això serveix el jovent de Catalunya, per anar a servir cafès. Aquest és el projecte del govern que hem tingut fins ara. Van dir que Catalunya es convertirà en un país d'emigració. I Catalunya s'ha convertit ja en un país d'emigració l'any 2011 i l'any 2012. Sota el govern de Convergència i Unió és quan Catalunya ha crescut en les seves exportacions. Sabeu què exporta? Persones. Persones que no troben aquí la feina per la qual han estat formades. També s'han llevat d'hora, perquè per a què? Per un país que s'esfondra, per una societat que ja no pot més, per a continuar enviant a Espanya 60 milions d'euros cada dia, cada dia, i tenir uns partits que l'única cosa que saben és plorar i queixar-se i dir oh, és que no ens estimen, és que no ens volen. Vostès no estan elegits per això, estan per resoldre els problemes de la gent, per resoldre els problemes dels catalans ara, ara, de les empreses que tanquen ara, de la gent que està a l'atur ara, de la gent que remena contenidors per buscar menjar ara, ara és quan hem de resoldre els problemes dels catalans. Ara és quan fem l'oferta de resoldre els problemes d'un poble de Catalunya que ja no pot més. No l'any 2020. Tenim una crisi que és que el 43% dels impostos que paguem tots se'n van a Espanya i no tornen mai més. Tenim una crisi que s'anomena saqueig, que s'anomena que Espanya ens roba. A Dinamarca n'hi ha una taxa d'atur del 5%, a Catalunya del 25%. Quina és la diferència? Que Espanya no saqueja Dinamarca i Espanya sí que saqueja Catalunya. Aquesta és la diferència. Quan generem la mateixa riquesa que Dinamarca, cosa que no ens estan dient aquests que ara diuen que volen fer un estat propi amb peatges, amb rei, amb monarquia i amb l'exèrcit espanyol. Això que és un estat propi? No. Això és un canvi de nom que n'ha fet el candidat Mas de la transició nacional al dret a decidir. Doncs jo us ho diré. Fer-ho tot amb el PP. 15 de les lleis que s'han fet al Parlament de Catalunya, 13 s'han aprovat amb el Partit Popular. Perquè ja està bé d'ensenyar una pastanaga inassolible, ja està bé d'enganyar a la gent, ja està bé de dir a Espanya hi ha solució que s'anomena Estatut, que s'anomena Pacte Fiscal. No hi ha solució. Ara ja Espanya no necessita per res els Artur Mas, els Durans i Lleides, ni els Feiners, no els necessita per res. I per tant els hi pega a la porta els morros directament i fora i prou i s'ha acabat. Davant de que no aconsegueix res, ni tan sols que es compleixin les lleis de pressupostos que diuen, recordeu quan deien, o és que ens deuen 1.400 milions del pacte de no sé què, o de la disposició addicional del no sé més, i 700 milions de l'amunt i 259 de la vall. Tot cert. Anirem als tribunals a reclamar contra el govern espanyol, Zapatero o Rajoy, que incompleix. Heu vist que han fet? Uns covards que no s'atreveixen a plantar cara i a aturar el tren que s'emporta 60 milions d'euros de les nostres butxaques cada dia. Volem que Catalunya sigui independent, però volem que en aquesta Catalunya independent no mani la Caixa, com mana ara. No mani la Vanguardia, no mani les 400 famílies que des de la restauració del segle XIX, després amb Primo de Rivera, després amb Franco i després ara amb la monarquia parlamentària, fan negoci venent al poble de Catalunya a canvi de beneficis personals a Espanya. Prou d'això. És una independència al servei del poble. És una independència del poble de Catalunya mani. Uns diuen, no, és que no és la independència, és que ja no n'hi ha estats interdependents. Doncs miri, senyor Mas, torni vostè a la classe de primària i veurà que n'hi ha un mapa mundi. En els mapa mundis n'hi ha uns colorets.
Això són estats independents. Què deia Esquerra Republicana fa 6 anys? Volem la independència. Per tant, què fem, president de Montilla? Normal. Què deia fa 2 anys? Volem la independència. No pactarem amb Ciu si no es compromet a convocar un referèndum d'independència en aquesta legislatura. Aquesta que ara s'ha acabat. Això a finals de novembre. Què van fer el mes de febrer? Presentaron a Convergència i Unió un pacte fiscal amb Espanya. Normal, eh? O sigui, la independència és en les campanyes electorals. Per això està, per entabanar a la gent, per enganyar a la gent. I després, a tornar tot exactament igual que sempre. I això és el que tornen a fer ara. Doncs prou ja d'aquest color, prou d'això. Perquè Catalunya no aguanta més, perquè el poble de Catalunya no aguanta més. Com aconseguirem que això no sigui així? Només amb una manera, i només hi ha una manera. Que Solidaritat Catalana per la Independència tingui una forta presència al Parlament i condicioni la política i impedeixi la política de subordinar-se a Espanya, pidolar a Espanya i demanar al món d'Espanya que sempre han fet Esquerra Republicana de Catalunya i Convergència i Unió. És l'única manera. Volem com han fet tota la resta d'estats lliures i independents del món. L'única llengua oficial és la llengua del país, que és la llengua d'acollida, que és la llengua comuna, que és la llengua en la que tothom pot entendre's. Amb ple respecte i amb plena llibertat d'usar cadascú la llengua que consideri. Perquè n'hi ha 200 llengües que es parlen a Catalunya. I tots tenen els mateixos drets. Perquè aquí som un sol poble. I un sol poble que vol tirar endavant, que vol ser respectat, que vol la seva dignitat, que vol la seva llibertat, que vol la independència. I nosaltres som la garantia. No més solidaritat sap com fer la independència, no més solidaritat és garantia d'independència. Amb tots vosaltres, treballant junts, colze a colze, i convencent a la gent, aconseguirem portar Catalunya a la independència i que la independència sigui efectiva l'any 2014. Visca Catalunya lliure!